I en l'àmbit polític, el PSC de Vilanova i la Geltrú ha iniciat el cicle Diàlegs per BNG i ho ha fet amb el diputat al Congrés per Guipúscoa, Odón Elorza, en un debat amb el periodista i escriptor vilanoví Francesc Marc Álvaro al voltant de les amenaces a la democràcia. Elorza ha volgut alertar d'alguns dels riscos de la democràcia, com ho són, per exemple, les desigualtats que cada cop van més com a conseqüència d'una globalització, especialment de l'economia i la corrupció, que segueix existint i que n'és una amenaça directa. El diputat socialista ha assegurat a Vilanova que Espanya necessita un pla de regeneració democràtica amb mesures com una llei que protegeixi els denunciants dels casos de corrupció. El diputat basc ha alertat que la democràcia a nivell global està en perill i amenaçada i que això s'ha accentuat amb la guerra a Ucraïna, on no s'hi respecten ni drets ni llibertats, lamentant també que grans potències com Rússia o la Xina no tinguin un sistema democràtic. El socialista ha volgut insistir en la separació de poders per una plena democràcia i que davant el retrocés de l'amenaça cal lluitar, insisteix, en aconseguir una democràcia més justa. La democràcia, en essència, també, a part d'elegir-nos i el control democràtic i que hi hagi un parlament i llibertat de premsa, una democràcia que no és justa o que no propicia una societat més justa, més igualitària, una societat con una política fiscal que es clave para financiar los derechos sociales, la asistencia social, las pensiones, la educación, la cooperación internacional. Una sociedad, una democracia que no propicia la justicia es una democracia deficitaria.